I només dir que presentem aquesta moció perquè ens vam comprometre quan va haver-hi el debat, d'oci nocturn el passat mes de maig, dist una mica de la que vam presentar inicialment, ha quedat massa retocada, però per responsabilitat i compromís de treballar i revertir el problema de l'oci nocturn, doncs hem acceptat els canvis que vam arribar a un acord. I me saltaré tota l'explicació i anirem directament als acords que hem proposat, que són el de crear una taula de treball participada pels diferents agents implicats, des de les organitzacions polítiques amb representació, tècnics, mediadors, monitors, usuaris, etc. Proposar la taula que elabori una diagnosi completa i compartida de la situació actual de l'oci en general, però especialment de l'oci nocturn de la ciutat, i facilitar la redacció d'un pla d'oci nocturn. Molt bé, moltes gràcies. Marina, senyora Marina Bur. Gràcies. Què he dit? Alegre, si és que se m'escapava Burgos, ho sento. Perquè els seus pares són de Burgos, però... Disculpa, no em tornarà a passar. Nosaltres valorem molt positivament aquesta moció. També vam participar en la reunió de la trobada del maig. Som conscients de que la necessitat d'adaptar l'oci, no solament el nocturn, també el nocturn, però tot l'oci, a les noves demandes dels joves, no és només un problema d'Olot, és un problema general. És més, és un problema generacional. S'han de trobar solucions adaptades als nous temps socials i digitals. Per això ens sembla molt interessant aquesta taula de treball per tots plegats trobar noves vies d'oci per als nostres joves. Per tant, votarem a favor. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Prats. Bé, el nostre grup municipal comparteix tota aquesta introducció, aquesta diagnosi que ha fet el grup de la CUP, comparteix la idea que l'oci nocturn Olot pateix un estancament, com dèieu, que té una manca de model. De fet, vam celebrar, vull dir, aplaudim que hi hagués aquest naixement d'aquesta plataforma, va ser aquesta primavera, i ens hi vam adherir, vam donar tot el suport. Crec que això també ens ha de fer pensar, encara que val més tard que mai, doncs, com s'hi ha arribat fins aquí. Vull dir que ara potser no pas per trencar aquesta harmonia que demanava el senyor Berga, però vull dir que potser l'equip de govern anterior, no aquest, o l'anterior, o els altres, fins i tot, perquè aquesta situació que està una mica enquistada no és dels últims 4 anys, segurament potser ve de més enllà, que el nostre jovent se'n vagi a altres ciutats de nit, doncs és un tema que tothom sap i és vox populi. Per tant, per un costat ho aplaudim, per l'altre costat diem doncs, que aquest és un problema que ve de lluny i que, en fi, en qualsevol cas no cal abundar aquí, però val més que hi posem remei a partir d'ara. Voldríem fer un matís, per això, en els 3 acords, com deia la companya de la CUP, que aquí hi havia tot un seguit d'exemples de propostes que ha quedat retallat, però tot sigui per la unitat. En el primer acord, que diu crear una taula de treball, és clar, nosaltres, malgrat totes les apel·lacions que hem fet avui a Jaume II, nosaltres som republicans, i som partidaris de que intervingui totes aquestes persones que diu aquí, tots aquests agents, però, per exemple, quan diu veïns i usuaris, tot això, creiem que està redactat d'una manera una mica difusa. No és que no siguem partidaris de que puguin ser veïns, puguin ser usuaris, però potser a l'hora de crear aquesta taula de treball hem d'acotar una mica, no? Qui en formaria part? Representants dels veïns? Perquè, esclar, un usuari de l'oci nocturn, qui és? No? Vull dir, per tant, intentem fer un petit esforç, suposo que ho farem, perquè m'imagino que pel que hem anat dient tots ho provarem, de veure qui formarà part d'aquesta taula, que sigui prou representatiu com a agent d'aquest oci nocturn. I a partir d'aquí el nostre vot és a favor. Moltes gràcies, senyor Granados. Nosaltres també som republicans. Senyor Agustí Arbós, sisplau. Moltes gràcies, senyor alcalde. D'entrada, dir que des de l'equip de govern entenem que és necessari posar esforços en aquest model d'oci nocturn, doncs, responsable, inclusiu, de qualitat, lliure de masclisme, de racisme, obert a tothom. I per tant, d'entrada, aquí hi ha un punt d'acord importantíssim i que crec que val la pena posar-hi valor. En segon punt, nosaltres ens agradaria explicar que la nostra visió és que al llarg d'aquests últims 8 anys doncs, s'han aconseguit incorporar moltíssimes ofertes d'oci cultural d'aquest tipus de caire a la ciutat d'Olot.
tenim una oferta cultural a Olot més gran que mai, una ciutat viva els caps de setmana, disposem d'una oferta variada d'activitats i és veritat que són molt de caràcter diurn. I per tant entenem que el repte dia d'avui sí que és posar èmfasi en aquest oci nocturn, en aquesta oferta d'oci nocturn, i aquí doncs, és on s'hauria de començar a treballar doncs, a través d'aquesta moció que presenta la CUP d'impulsar aquesta taula. Aquesta taula, que entenem que ha de ser una taula plural, on es tinguin en compte els diferents agents d'aquest món de l'oci, tot això és molt positiu, però també és una oportunitat que tenim per treballar de forma conjunta amb la ciutat, des de l'Ajuntament, des dels privats, usuaris, com deia el company d'Esquerra, és veritat, s'haurà de definir bé quins han de ser els participants, com es teixeix aquesta taula, perquè ha de ser un òrgan que ha de ser funcional i vull recalcar això perquè jo crec que l'important serà que tingui un inici, que el tindria avui, de ser aprovada la moció, i un final. Què vull dir amb això? Que no acabi sent una taula d'aquestes que es discuteixen coses i no acaba arribant enlloc. Ha de ser una taula que passa de tirar endavant objectius, emprendre accions, executar-les i posar una dates límits per poder-les doncs, concloure arribant el màxim possible a prop dels objectius marcats. Per tant, molt a favor també d'aquesta idea i per tant estic content que ho puguem fer de manera conjunta, ciutadania, ajuntament, etc. Pel que fa als exemples que s'han tret, deixeu-m'ho explicar una mica, això és un acord que vam arribar amb la candidatura d'Unitat Popular, pel que fa a que creiem nosaltres que no ens agradava encotillar el que seria el diàleg d'aquesta taula ja amb uns exemples pretèrits que poguessin condicionar la feina que es fes allà. Per tant, donem la llibertat a aquesta taula per iniciar el diàleg i que realment sigui funcional i la força de la qual s'ha de valdre. Per tant, aquesta taula s'haurà de marcar objectius realistes, abordar-los, pactar, treballar en prou d'aquests objectius que haurà de definir a l'hora de treballar. M'agradaria dir la satisfacció de que s'abandonin els relats polititzats sobre el tema i esdevinguin un repte conjunt de ciutat, que es puguin treballar de manera plural i transversal. Això és positiu, avui arribem a aquest acord i per tant estem contents i des de l'equip de govern hi votarem a favor. Moltes gràcies, senyor Arbós. Senyora Roca, sí? No, només contestar en aquest cas el representant d'Esquerra de que els exemples, com bé ha dit, van ser per no encotillar el debat. Nosaltres ens va saber molt de greu treure'ls perquè més que donaven una mica també de punt de partida. Eren bastant senzills, que des de facilitar obertura, revisar regulacions, establir polítiques de mediació. Un dels altres punts que es va treure, que també aquest ens va, més que tot ens va doldre, però vam acceptar-ho, va ser el de, quan fèiem servir la paraula excloent, en aquest cas d'un bar que hi ha, perquè si busquem la paraula excloent és privar l'emissió i l'entrada d'algú. I aquell bar, si coneixem la nit d'aquí a Olot, passa, i molt, que exclou a gent. Després, també anant en aquest cas al representant d'Esquerra, tirem de Maroteca, que és un problema que ve de lluny, dels últims 8 anys, perquè hi ha notícies amb la problemàtica de l'oci nocturn del 2010, 12, 16, del 18, i potser ara doncs, ens hem trobat per poder treballar conjuntament i només donar-vos les gràcies que aprovem la moció. Bé, en tot cas no m'afegiré jo ara a respondre-li, no? Perquè entraríem en una... En tot cas, crec que ha quedat molt poc clar, s'aprovarà per unanimitat aquesta moció, el que es tracta és de treballar i millorar la ciutat, sense, a diferència d'aquella comissió que hem creat per la variant, on ja determinaven molt bé els membres que l'havien de formar, aquesta taula de treball neix d'aquest plenari, per tant neix dels 4 grups que hi donem favor aprovant la moció. Correspondrà ara que aquests grups doncs, ens reunim, ens trobem, acordem quina és la millor manera de treballar, qui convidem a formar part d'aquesta taula, i a mi m'ha semblat molt encertat la intervenció de l'Agustí Arbós, en el sentit de dir que des del primer dia es puguin determinar quins són els objectius d'aquesta taula, que ens fixem una temporalització, de veure si s'han de fer treballs, que tingui un punt d'arrencada i un punt de trobada, si no ens passa això, no? Que ens acabem tenint taules i grups de treball i comissions doncs, que a vegades es van eternitzant en el temps sense acabar d'arribar.
Bé, en tot cas li farem, senyor Arbós, com a regidor de festa, és a dir, no de festes, perquè això vam cuidar aquest matís en el Cartipàs, que no només és el responsable de les festes d'altura, sinó el regidor de festa, doncs els hi desitjo doncs, que tinguin una, facin un bon treball en el marc d'aquesta taula i acabem avançant amb tot allò que moltíssimes persones demanen, no? Que és un millor oci nocturn, ho ha dit molt bé. En tot cas, doncs, no la poso a aprovació, crec que tothom l'aprovem per unanimitat, es donaria per aprovada aquesta moció.